que ele tinha aqui sobra. Estava bem adormida. E me achou que vai sentir a queridar, a legenda, toda a juventude que esbaralhava, uma noia que plorava, e se sentia mal, não sei como explicar-me. Esbaralhava. Você se vai despertar? Bem, não, como me sentia que esbaralhava, e isso sim, que em van despertar eles, pelos crits que feien. É? E uma noia que se esclava e plorava. Vai dir, no, no surtis al carrer, Carmina, perquè poder fumaran un tiro o et faran mal a tu. I no em vaig moure de casa. Home, com vaig veure aquesta noia, em vaig impressionar molt. Llavors que et fa, oh, allò és aquella cosa. Ai, pobre, ai, què ha passat aquí? Ja et dic, i va pujar la guàrdia.